El fet d'haver descarregat ja el castell de Nou Pisos la setmana anterior a la Selva va donar la tranquil·litat necessària a les joves de Valls per sortir aquesta vegada sí amb bones sensacions de la Diada del Pati i poder encarar Sant Joan amb totes les garanties. I és que els de la camisa vermella van continuar mostrant el seu bon estat de forma per poder completar novament el 3 de 9 en forra, un castell que van descarregar amb tota la pausa necessària en els primers intents del curs i que no va patir en excés en cap moment. Després d'haver descarregat també el 4 de 8 a la primera ronda, a la tercera van voler fer un pas més i van completar el primer 5 de 8 de la temporada. Una catedral vermella que tampoc va patir en cap moment i que fa que els d'Edu Toda ja hagin descarregat enguany dos dels tres grans castells que en principi haurien de conformar l'actuació del 24 de juny. No es va poder veure, però, el Pilar de Sis descarregat la setmana anterior. Al costat dels vallencs, una de les colles més en forma d'aquest inici de curs, els moixiganguers d'Igualada, que van portar a Valls el 2 de 8 forrat. També hi van ser presents dues colles barcelonines, els castellers de la Vila de Gràcia i els de Barcelona, amb el 4 de 8 i el 4 de 7 amb el Pilar com a millors castells.